Començar amb l'espai del temps amb imatges d'avui de matí des d'Eivissa. Una jornada de cel destapat. Continuem amb aquesta monotonia anticiclònica que ens garanteix l'ambient assolellat en el conjunt de les illes i en temperatures entre els 30 i 35 graus en fora dels termòmetres que estan vivint al sud-oest de la península Ibèrica. Avui el vent ens ha deixat la mar una miqueta picada en aquest sector, però tot i així parlam d'una situació marítima bastant tranquil·la. La temperatura de la mar també al voltant dels 26 graus. I d'Eivissa, el migjorn de Mallorca, aquí a la colònia de Sant Jordi, una jornada bastant semblant. La temperatura s'ha enfilat fins als 31 graus al terme municipal de Campos, arribant als 33 a la zona de Llucmajor, amb la situació marítima també bastant tranquil·la en conjunt, dominant el embat durant les hores centrals del dia i amb el sol com a protagonista, tot i que aquesta pròxima nit ens podrien arribar algunes pinzellades de nuvolats. Bon vespre, tancam aquesta setmana del solstici d'estiu amb un temps molt tranquil en el conjunt de l'arxipèlag i en temperatures que, com dèiem, es mantenen entre els 30 i els 35 graus, sent més elevades a punts de l'interior de Mallorca i també a l'interior d'Eivissa. Les mínimes han estat, podríem dir que relativament suaus, amb valors que han quedat en moltes ocasions per davall dels 20 graus, una situació que aquesta pròxima nit podria donar lloc a la pujada d'aquestes temperatures nocturnes en alguns graus, per tant, sobretot a les zones de costa, podríem arribar a fregar aquests 20 graus. Repassam els termòmetres que han tingut al llarg del dia, però primer veiem les imatges del Meteosat, perquè el que, com dèiem, que tenim és aquest ambient anticiclònic que ens deixa aquest cel pràcticament estirat a Espanya, també a França, a bona part del nord del continent europeu, i aquí, sobretot a la Mediterrània Occidental, han crescut alguns núvols de tempesta, alguns cúmuls cap a l'interior de la península Ibèrica que aniran avançant, com dèiem, aquestes pròximes hores, i sembla que avui vespre, fins i tot demà de matí, encara podríem veure algunes pinzellades de núvols alts. I traient el nas també per l'Atlàntic, el que podem veure és aquesta capa de colors grisos. Ens indiquen la presència de pols, en aquest cas volen dir de partícules de fum que ens arriba des del Canadà. Una temporada d'incendis que ha començat amb molta intensitat en aquest sector, sobretot afectant a la zona del Quebec i també d'Ontario, i on ja s'han cremat més de 4 milions d'hectàrees. Aquest fum ens podria arribar a les pròximes hores, sobretot en vistes de demà començaria a tocar ja la façana occidental de la península Ibèrica, i sembla que a final del cap vespre de dimarts i dimecres ens podria arribar aquí a la Mediterrània. Per tant, podrien tenir l'ambient una miqueta emblanquinat. Com dèiem, les flames en aquest cas estan afectant a moltes zones del país i són més de 5.500 els bombers que estan actuant en aquest sector, i tota aquesta càrrega de fum travessa l'Atlàntic i arriba a 7.000 quilòmetres de distància cap al sector de les Balears. Per tant, podríem veure l'ambient emblanquinat a partir de dimecres. Repassam ara algunes fotografies. Primer de tot, volen dir, començam amb aquestes imatges dels termòmetres que han tingut el llarg del dia, perquè anunciàvem aquests termòmetres de fins a 35 graus a l'interior d'Eivissa, a Sant Joan de Labritja, 34 a la zona de Sant Antoni, 31 també a Sant Francesc. A Mallorca aquests termòmetres tocaven els 35 cap a la zona de Binissalem, una de les temperatures més elevades avui, també a la universitat aquests valors, 32 per exemple a Lluc, per tant temperatures càlides, i 31 grau també a la zona de Ciutadella, els 33 de Galgalana, la temperatura més elevada avui a Menorca. Com dèiem, a Espanya, en aquest cas a punts del sud-oest, a les províncies andaluses, s'han arribat a tocar els 43-44 graus i per demà tindrem avís vermell en aquest sector. Ara sí, repassam algunes fotografies que ens heu enviat al correu electrònic, i començant precisament amb el cel destapat que teníem a primera hora del matí des de Cala Bona, aquí al llevant de Mallorca, la mà com un plat, com una bassa d'oli, també aquesta imatge fantàstica a primera hora del matí des de la Mola de Planícia, la Serra de Tramuntana, el cel totalment estirat, com dèiem, aquestes darreres hores. Avui pràcticament no han tingut tampoc cap núvol baix d'evolució durant les hores centrals del dia, tot i que sí que a primera hora podíem veure alguns núvols baixos de retenció per càrrega d'humitat a les capes baixes de l'atmosfera, principalment a Menorca. Es podrien tornar a repetir també aquests pròxims dies. En aquest sector també l'embat ha fet presència des de la badia d'Alcúdia, fantàstica fotografia de Portals Nou, ja d'un ambient plenament d'estiu. Acabam amb imatges des del nord de Mallorca, també des de la platja d'Alcúdia. Vem ara la previsió a curt termini, perquè l'anticicló continuarà amb nosaltres aquestes pròximes hores i aquests pròxims dies amb el gruix de l'aire càlid, com dèiem, afectant el sud de la península Ibèrica en temperatures que per demà podrien arribar a superar els 44 o 45 graus. Aquí, mentrestant, l'isoterma de 20 graus a 1.500 metres ens continuarà acompanyant, per tant, esperam aquests termòmetres que quedarien entre els 30 i 35 graus. I, de fet, a curt termini no esperen grans variacions pel que fa a la pujada dels termòmetres. De fet, el que tindrem a partir de mitjans setmana vinent
evident, és una davallada d'aquestes temperatures. Ho veiem a través d'aquest mapa d'evolució de la temperatura a 1.500 metres, perquè aquests dies ens trobem una miqueta per damunt de la mitjana climàtica que es marca amb aquesta línia de punts liles, com podeu veure, oscil·lacions que queden entre els 18 i els 21 graus a 1.500 metres, però a partir de divendres sembla que ens podria arribar un sol d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, que també ens podria arribar fins i tot a deixar qualque precipitació. Sembla que entre divendres i dissabte hi ha aquesta davallada de les temperatures, per tant, fora d'arribar a valors extrems de temperatures molt elevades, sembla que durant la segona meitat de la setmana les temperatures fins i tot ens podrien donar un respir i davallar aquests termòmetres. Mentrestant, però, per demà sembla que començarem la setmana amb un ambient bastant semblant al d'avui. A primera hora del matí encara podríem veure, com dèiem, aquest tals de núvols alts procedent d'aquestes tempestes que s'han generat avui cap vespre a la península Ibèrica, pensant que durant el dia, això sí, moltes estones de sol, en general un predomini de l'ambient assolellat, en temperatures màximes, amb poquets canvis, aquests termòmetres entre els 30 i 35 graus, podríem arribar a tocar els 32-33 de forma local a l'interior de Menorca, es manté aquest vent de component nord, però en general bastant fluix al nord de Menorca, àrees de marejol o força 2 a 4, 2 a 3 també a bona part de Mallorca, podrien pujar una miqueta les temperatures nocturnes, tot i si pensant que a l'interior de cada una de les illes podrien davallar aquests 20 graus, també qualque pinzellada de núvols alts sembla que a primera hora del matí cap al sector d'Eivissa, però amb el sol com a protagonista, termòmetres també que s'enfilarien fins a aquests 32 a 34 graus. Per dimarts, mateixa situació, continuant simbolitzant el sol, en general a tot arreu, en temperatures que experimentaran poquites variacions, alguns canvis sobretot pel que fa a la direcció del vent, qualque pinzellada de núvols alts, sobretot a darrera hora del capvespre, com dèiem, la possibilitat d'alguns ruixats a l'interior de la península ens farien arribar aquests núvols ja desfets de base alta cap al sector de l'arxipèlag, mateixa situació a Menorca. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, el que anunciàvem sembla que en vistes a dimecres continuarem amb la mateixa situació, dijous podrien arribar algunes pinzellades de núvols alts, preferentment cap al nord de l'arxipèlag, encara pocs canvis pel que fa a la temperatura, això sí, el que anunciàvem també podríem veure aquest cel una miqueta més emblanquinat per la presència d'aquestes partícules de fum a les capes altes de l'atmosfera, i en vistes a divendres ens arribaria aquesta línia, aquest sol d'aire fred, que ens podria deixar un augment en la inestabilitat, veurem de quina manera es produeix, i si acaba produint-se finalment el que modelitzen els models aquestes darreres hores, i també aquesta davallada de les temperatures que sembla que s'anuncia entre divendres i dissabte. Per tant, una setmana que començarà amb molt de sol, en temperatures amb poquets canvis, ambient d'estiu, i veurem què passa durant la segona meitat de la setmana. Nosaltres aquí deixem que acabo de passar una molt bona nit i molt bona setmana.